La idea original de aquest casal va sorgir per poder posar en contacte nanos que fossin de famílies migrants, però que portessin bastant temps aquí, que poguessin com fer una mica el pont cap a altres nanos que eren nouvinguts i també nanos que són nascuts aquí, que són catalans, castellanoparlants, el que sigui, que també poguessin agafar una mica aquest paper d'agents d'acollida. Apenas entré el primer día, me pareció... Tenía nervios, claro, porque era un nuevo grupo y no conocía a nadie. Y he venido aquí a conocer más amigos, porque no he tenido casi amigos. Y aquí, conociendo un hermano en Colombia, pues ahí. Quan vaig arribar em pensava que em trobaria quatre persones i que seríem tots de Catalunya. I no, només hi havia dues persones de Catalunya, tots els altres eren d'altres països i ha sigut molt guai. Aquest estiu el que estem fent és, jo crec, proporcionar una experiència positiva de convivència en diversitat i els hem plantejat petits projectes. A vegades pot ser crear una petita peça, pot ser fer una petita dinàmica o vam tenir la cançó, que va ser un projecte col·lectiu que el vam estar treballant durant 3 dies. Quan vam gravar la cançó va ser molt divertit. A mi em va agradar molt i crec que a tots seria el moment a destacar. Dedicat a totes les persones que estan perdudes. I que busquen su camino. N'hi ha que estan com adquirint molts recursos també cognitius i discurs en quant al tema de migracions, de fronteres, de drets humans, d'estereotips. I hi ha nanos que potser ho estan aprofitant simplement per obrir-se, conèixer gent nova, poder practicar català, castellà, relacionar-se amb algú d'entorns diferents que no coneixien. A poder arribar a fer amics d'altres països i treure els prejudicis i les coses que tothom diu no, jo no em junto amb aquest perquè no és d'aquí i em robarà. Doncs no, és bona persona, no té per què robar-te. També et pot robar una persona blanca. Poco a poco los fui conociendo y como venían de otros países, pues mucho mejor. Y también aquí Agdel, Joana y Lidia se han portado muy bien, pues son buena persona y que pues, aquí el casal estuvo bien estas 2 semanas que he pasado. Las actividades también bien. En todos creo que hicimos las actividades que correspondían, nos animábamos, a veces como que uno que otro bajón. Sí, pero era porque nos enfocábamos más en el estado sentimental. Y uno que otro compañero se sentía a veces mal y otros a gusto porque contaban lo que querían. Porque es súper genial, es una cosa que me ha integrado a Barcelona muchísimo, aunque ha sido poco tiempo, falta más tiempo pues para conocer a los integrantes y a todo el grupo. Sé cómo se siente al estar con depresión. Estar encerrado en casa es como una prisión. Esto no es saludable, chaval. Tienes que vivir la vida. Olvídate del miedo, deja el pasado y empieza de nuevo. Hace ya 2 años que a mi lado no te tengo y hoy vengo a explicarte lo que me convierto. Recuerdo que como era mientras a mi lado estuviste, pues si me miras sabrías que cambié cuando te fuiste. Los 24 se llenan de tristeza y no puedo sonreír. Los paso sola en mi casa y ni de mi habitación puedo salir. Mi alegría se quedó como recuerdo y me convertí fría como el mismo hielo. Per nosaltres això és el de proporcionar com un contenidor en què puguin passar experiències positives, no? I quan hi hagi petits conflictes que tenen a veure
pues, amb que les persones som diferents, sigui perquè som d'altres cultures o no, doncs poder-los ajudar a resoldre'ls, no?, de forma constructiva. Corazón frágil, yo expreso mi latido en cada verso. Hoy, mañana y para siempre tenemos que pasar. Les persones són super simpàtiques, els monitors són genials. Ha sigut molt divertit i, no sé, a mi m'encanta. Nos va a derrotar. Algún día todo llegará a su final, pero sabes que tu mundo te lo voy a derrotar. Genial toda la participación que han hecho todos y, pues, los invito a los que quieran participar al Casal, que es genial. Perdón el valida, que el día me sin, o a chatrik vida, de lo que no sé si, que yo falle para el calibre. Marfa mi amor, ay si por dónde te rapé. Se encendió la naqueta merda de ciudad. Levanta la mirada, aquí está tu mano.